Si li demaneu a un mallorquí o una mallorquina quina llengua xerren, segurament vos contestaran amb fermesa mallorquí. Però, xerran tots els mallorquins igual? Òbviament la resposta és no. És parlar d'una persona depèn de l'edat, l'època, el nivell educatiu i també de la procedència de la persona, és a dir, el dialecte geogràfic. Si haguéssim de dividir Mallorca mirant quins articles utilitzen, mos quedaria dividida en dues parts. La majoria de parlants de l'illa utilitzen l'article salat, que prové del llatí ipse, que vol dir un mateix. D'altra banda, a Pollença no salen. Allà utilitzen l'article literari, que prové del llatí ile, que vol dir aquell. Com així aquesta diferència? Moltes hipòtesis apunten a repobladors de distintes zones geogràfiques. La major part de Mallorca fou repoblada per catalans, que aleshores també salaven. Per explicar la situació de Pollença hi ha distintes teories. Alguns diuen que aquesta vila va ser repoblada per occitans o per catalans amb influència occitana. D'altres afirmen que va ser repoblada per catalans procedents de la zona occidental del Principat, que, segons aquesta teoria, no haurien salat mai. Sigui com sigui, és determinant. El va arribar a la vall pollencina, on va seguir evolucionant. Els pollencins vocalitzaren la L i el va passar a ou, i més endavant, U. Per mor d'estar parcialment envoltada de muntanyes per una banda i de mar per una altra, va fer que aquesta vila quedés poc comunicada amb la resta de l'illa fins al segle XX. Més o manco, no? Tu deia. Per tant, si a la resta de Mallorca diuen escarro, a Pollença diuen ucarro. En plural, escarros, ucarros. L'article també canvia després de la preposició amb. Amb so carro, amb lo carro. Si el nom comença amb vocal, s'apostrofa. S'animal, l'animal. En plural, els animals, us animals. I si xerram en femení, sa nina, la nina, ses nines, les nines. Però això no vol dir que la resta de Mallorca no s'utilitzi l'article literari. Deixant de banda Pollença, diuen que l'article salat és la característica més important dels parlats baleàrics. Però molts estudiosos afirmen que la característica realment important és la coexistència entre l'article literari i l'article salat. A Mallorca i a la resta d'illes s'ha creat un verdader sistema ric i molt complex. Direm que de forma habitual els mallorquins i mallorquines utilitzen l'article salat. Per tant, quan utilitzen l'article literari? Noms propis. El Japó, el Brasil, el Marroc. Noms de contingut religiós. El pare, el fill, la mare de Déu, la seu. Frases adverbials. A l'instant, a les bones, a la francesa, tot el dia, a la dreta. Elements únics. El món, el cel, la mà, l'infern. Hores i punts cardinals. La una, les dues, el nord. També emprarem un article o un altre per diferenciar conceptes. Toma! La terra és el món. La terra és l'escorça terrestre. El ram, la festivitat religiosa. El ram és un ram de flors. La dreta designa una direcció. La dreta designa un objecte. Quina mà alces? La dreta. Tot i així, hi ha moltes excepcions. Per xerrar d'expressió de temps, l'any passat, l'any que ve, la setmana passada, però el mes que ve, el mes passat. Si ens referim a equip de futbol, el Mallorca, però l'Atlètic de Madrid. Deim l'amo, però deim la Madonna. I per donar un últim exemple, la Rambla, però es Born, encara que els dos siguin passejos de Palma. Tot i així, hi ha diferents graus de discriminació. Qualcuns mallorquins te podran dir es bisbe en lloc de el bisbe, però mai te dirà són ses dues en lloc de són les dues. Resumint, a Pollença és l'article literari. La resta de Mallorca és l'article salat coexistint amb l'article literari, els quals formen un sistema molt complex per determinar si usar un o l'altre. Adéu-siau!